El degoteig d'ERTOs no s'atura. Després de gairebé 2 mesos de confinament i a Catalunya el nombre de treballadors afectats ja supera les 700.000 persones. En concret, segons dades actualitzades avui pel Departament de Treball, ja sumen 704.288 treballadors. Un total de 95.808 empreses han registrat fins ara un expedient de regulació temporal d'ocupació adduint dificultats pel coronavirus. El Jorge és un dels 6.000 treballadors del sector turístic del Pirineu de Lleida que van ser acomiadats aquest hivern un mes abans del previst per l'estat d'alarma. Les empreses van al·legar que es devia a la finalització de la temporada, però arran de la denúncia presentada per comissions obreres gaudiran d'un ERTO per tractar-se d'un acomiadament per força major. Lo que fue muy gracioso fue una conversación que tuve con uno de los jefes y es que me dijo que, claro, que teníamos que entender que el Estado les había obligado a cerrar los hoteles. Yo le preguntaba, ¿pero por qué le ha hecho usted cerrar los hoteles? Por el COVID-19, ¿no? Digo, pues entonces me están dando ustedes la razón a los trabajadores. Aquest ERTO compensarà els 30 dies que els fixos discontinus i eventuals van deixar de treballar i amb la incertesa de no saber com afrontaran l'estiu. Hay mucha gente que, como te comentaba antes, no tiene nada cotizado y al menos tendrán, diríamos, un colchón de ese dinero que les va mejorando hasta que veremos a ver cómo empieza el verano. Moltes empreses del sector turístic del Pirineu hauran de fer ERTOs aquest estiu fins que es pugui recuperar la normalitat. Això provoca que els fixos discontinus i els eventuals tinguin ajudes econòmiques de cara als pròxims mesos. Manu Moga, TV3, El Pont de Suert.